Hola, com has arribat tan lluny? Feia temps que no veia ningú per aquestes contrades. Ui, no saps pas on t'has ficat, però, bueno, ja que hi som, benvingut a la Quinta Forca. Un lloc tan remot que ni Google Maps s'atreveix a donar-te indicacions, perquè ja hi ha massa llocs que fan les coses bé. En Gravo, en Jan i el pobre convidat que si fos un electrodomèstic seria un microones, ràpid, calent i que fa soroll quan acaba. Es passaran una hora preguntant-se si realment algú arribarà al minut 60 del programa. Poseu-vos incòmodes perquè aquí comença la Quinta Forca. Dale. Hola, Jan. Hola, Gravo. Com estàs? Bé. Jo estic nerviós, eh? Sí? Sí. Jo estic content. Jo també estic molt content. Però bueno, mira. Programa 14, eh? Agafa un cagarro. I esmorza. Es nota que tenim bagatge amb tema quines, eh? Sí, les quines són el nostre punt fort. Els cantem fort. Escolta'm, jo crec que avui pot marcar un abans i un després d'aquest programa. Sí? Sí. L'abans i després és de passar de fer el que ens dona la gana, seguir passant a fer el que ens dona la gana, però amb els consells del convidat que tenim avui. Home, mira, de fet, jo només et diré que ha arribat aquí i ha fet un diagnòstic de tot el material, del format, de tot. Sí. Moi, Anna, Esteve, ja us passarem la taula de so que fa, com li podeu treure més suc, vull dir, està tot apuntat. De fet, ja ha dit una cosa, no sé què ha dit, ha hagut un 12, que allà tenia l'11 i que estava millor aquí. Sí, que està millor que Mata de Pera. No sé què és. Ja s'ho mirarà. Bueno. Ja ens ho dirà. Jan, tu tot bé? Ha anat bé aquests dies? Sí, molta feina. Setmana Santa... no, perdó, Setmana Santa. Gens de feina. Sí, perquè no has fet de manalla, eh? No he fet de manalla aquest any. Et picaran, eh? Ja. Si no fas de manalla. Bueno, mira, la vida m'ha portat a no fer de manalla aquest any, però això no vol dir que no torni a ser mai. Ui, bueno. Això quan un cop ho deixes, és com les drogues, eh? Sí. Es costa. Mira, és el que ja gravo, a la vida hi ha prioritats. Crec que hauríem de deixar passar el convidat perquè, coneixent-lo mínimament com el coneixem, jo crec que se'm mor de ganes de xerrar. Sí, no et diré que no. El presentem una mica, primer. Sí, el presentem una mica. Va. La Quinta Forca. Un programa que no val per res, com tot el que val la pena. Atenció, perquè avui a la Quinta Forca tenim la sort de rebre un dels grans referents del periodisme del nostre país, eh? Ostres. Un bon home que ens vam trobar a l'escala del Liceu i li vam dir: «Ei, Pere, et podem fer unes preguntes?» Ara. Doncs guaita, aquesta pregunta inofensiva va acabar amb 3 minuts d'entrevista, per dir-li d'alguna manera, Jan? Sí. On, entre altres coses, va passar que en Jan no sabia ni amb qui parlava, se'ns va acabar la bateria i, per què no dir-ho, ens va fotre una enxapa històrica. Historiquíssima. No, és broma, això últim no, és broma. Però després d'allò, i de veure que li vam caure prou bé, vam decidir que seria bo aprofitar les seves escapadetes al Pla de l'Estany per venir a Ràdio Banyoles, la ràdio que et fa moure les boles. El nostre convidat va néixer l'any 68 a Terrassa, que, com bé diuen, mala raça. Va començar a estudiar ciències químiques, però ho va deixar per acabar fent ciències de la informació. Molt millor. A partir d'ara ha passat per TV20, Mata de Pera Ràdio, Ràdio Terrassa, Catalunya Ràdio, RAC1 i TV3, el diari Ara o la revista Enderroc. Segurament, pel que el podeu conèixer més és per sortir a la tele i xerrar. Sí senyor, és una persona tertuliana de cap a peus. I de peus a cap. Sí. Que parla de tot i potser no sap de res, però, tranqui, que ell et parla. Ell et parla. Dels nous pressupostos, de l'últim partit del Barça, o del final de temporada de la Riera. Les tertúlies del divendres de la Riera. Uf, el Claudi. Vingut directament d'un dinar, ens arriba una de les cares d'aquest noble ofici en què nosaltres realment ja no hi pintem res. Una cara coneguda que va veure que per destacar a TV3 calia posar-se ulleres de colors, perquè ja hi havia molta gent amb el cabell blanc. Molta. Pere Mas, sigues benvingut a la Quinta Forca, xerra tot el que vulguis, perquè d'aquí 60 minuts hauràs de passar per la forca. Ja puc parlar o no puc parlar? Ja pots parlar! No, collons, clar, com que m'havia dit que no podia parlar. Bueno, bona tarda, bon dia, bona nit, o no sé quina hora va tot això. Com estem? Estem morint-me de fred, perquè, o sigui, aquí dins o fot calor o em ve el xorro. Com es diu xorro en català? Doll? Doll. Directament a... Escolta, es diu Mata de Pera, no Mata de Pera, sisplau. Mata de Pera. No, Mata de Pera, amb la E tancada. Ah, de Pere Mas. Sí. Mata de Pere Mas. Com dius Banyoles? Jo dic Banyoles. I quan parlo de Sarrià de Ter, dic Sarrià de Ter i no Sarrià de Ter. És que és Ter, Ja ho sé que és Ter, però poc que ho sé, que és de Sarrià.
Però, Ho saps? Sí, però sí, ho sé, però, o sigui, no, com es diu això, els noms dels llocs, els topònims, s'han de dir com es diuen el lloc. Correcte. Gerona. El problema no és aquest cas. Per exemple, hi ha el cas típic de Berga. S'ha de dir Berga i no Berga. I la gent no acostuma a dir Berga. Aquí diem Berga. Pensen. Sí? Però una cosa que ho diguis aquí amb el Jan Coll, que no em coneix, que quedi clar, ens referiem al que no em coneix i al tio simpàtic que té un telèfon. Gràcies, tio. No li donis mai el telèfon meu, No. Ja el tinc. Ah, ja el tens? No. No m'has obert mai, ja vol dir que no d'això. Bé, i aleshores es diu Matadepera. Ai, no, es diu Matadepera. Cabrons. No, però és una cosa que només la sap la gent com de Terrassa, Sabadell, al Vallès Occidental. I que a la gent del poble li cabreja molt. I llavors tothom diu... És curiós perquè veient la paraula escrita es pensa que es diu Matadepera. Suposo que perquè pensen que ve d'una pera. Sí. Però no, ve d'una pedra. Per tant... Sí. En sèrio? Mata de pedra. Ho va dir un dia el Màrius, com es diu, el de les lletres? Mario Serra, l'Enric Màrius. Molt bé. Que no ho sàpigues tu, nosaltres no l'hem vist mai en directe. Sí, no, i què vols que hi foti? Bueno, benvinguts i hola. No, benvinguts no, vosaltres i jo. Benvingut. Ben trobats, hòstia. Hem fet bé la presentació? Sí, però es falten dos mitjans. Va, vinga. Falta Radio Club 25, que no l'heu dit, que és l'actual Kiss FM. Ostres! Kiss FM, Sí, abans deia Radio Club 25 i tenia els estudis a Terrassa igual que Radio Terrassa. En realitat era la mateixa empresa. Vale. Era la secció de la redacció d'informatiu i la de música, no? No, jo a aquella època venia publicitat, jo. No feia de... Sí, venia anuncis. Què venies? Anuncis de la ràdio, cony. Però vull dir, què anunciaves? Doncs el senyor que es volia pagar anava a... Digue'm una botiga d'aquí. Aquí pel teu mòbil. Aquí pel mòbil. Ja existeix això? Sí, és l'últim convidat que vam tenir. Aquí pel mòbil. Doncs el senyor aquí pel mòbil anava a Pere Mas, trucava a la porta, entrava per allà, un dia tonto, vull parlar amb el responsable de l'empresa. Miri, vol anunciar-se a Ràdio Terrassa, Ràdio Club 25? L'anunci costa tantes pessetes i li fem la gravació nosaltres i no sé què. I això se li diu comercial de publicitat. Ostres. I anava pels carrers, trepitjant carrers de Terrassa, perquè volia ser locutor de ràdio, volia entrar a la ràdio. I no sé com me'n van proposar això. I feia una mica d'antena, una cosa que es deia Esquineu 25, que això tampoc surt per aquí a l'internet, que heu buscat les coses. Que era com una mena de... Sona ridícul ara, però era com un butlletí de com està l'estat de les pistes. De les pistes? Sí, d'esquí. I tothom diràs, però per què, si pots mirar-ho a internet? Clar, perquè no hi havia internet. Ara. Home, si ha dit que es anaven pessetes és que era ahir, abans d'ahir. Però les pessetes van canviar el 2000, exacte. Dissabte uns cabrons, perquè heu dit l'edat dissimuladament. Bueno, i falta un altre mitjà, que és l'Actualitat de Terrassa, que era un diari comarcal, on ara va passar a ser el 9-9 després, va anar canviant i ara ja no existeix, i allà feia de redactor, allà feia de cap de cultura. Ostres, sí. Cap de cultura, Cap de cultura, bueno, cap i cul, perquè no hi havia ningú més. Tenia mig redactor i col·laboradors, crítics i tal. Però això no li importa tres pitos a la gent, molt bé. Tens un mapa tipus el foraster on has anat rascant, on has anat anotant tots els llocs on has anat als estudis de la ràdio? Hòstia, aquí vols dir? No, però podria fer memòria a dir-t'ho. Unes banderetes a cada comarca? Perdona, però ara direm una fricada. Ui, digue-la. Jo tinc, o tenia, o no sé on és, una maqueta, més o menys d'aquesta mida, aquesta mida és un metre... Un metre? Un metre, sí. un bon metre. Quadrat, no és a dir? Un metre, bueno, del Camp Nou, de l'antic Camp Nou, diguéssim, que enderroquessin, on hi havia una agulla de cosir, amb una bandera pintada del Barça i un número, dels llocs on jo havia anat al camp del Barça quan era petit. No fotis. I jo crec que això està a casa dels meus pares. Crec que està a casa dels meus pares, això, perquè era molt malalt del Barça i comprava el diari Esport cada dia i trucava a la ràdio tenint 14 o 15 anys per fer comentaris sobre el Barça. O sigui, en lloc de fer el subnormal, bueno, també... no es pot dir això per la ràdio, No, sí que es pot. Sí, no, sí, ja ho sé, hi ha un debat sobre això. Aquí no tenim cap mena de debat, doncs, No, però el problema d'això és que jo vinc aquí a Banyoles, Banyoles. Vinc a Banyoles, que sou tots molt simpàtics i tal, i sembla que estiguem aquí en família, igual que si ara estigués fent una xerrada al casal d'avis de Banyoles, però sempre hi ha algun capullo que ho està gravant i que ho pot penjar a xarxes. I això, en realitat... Això va a xarxes, Sí, clar que va a xarxes, ja ho sé que va a xarxes. Per tant, jo haig de venir amb el freno de mà posat aquí. No m'ho avança a dir paraulotes, perquè mira, el Pere Mas ha dit puta, no sé què. Una paraula que comença que va al darrere. No puc dir-ho això, perquè et treuen el clip, et foten un tall d'àudio i estic tota la vida amb el tall d'àudio aquest que em persegueix. Sí. Espanya. Era el final. Ni confirmo ni desmenteixo. No. Presumptament. I per què hem anat a per aquí? Només t'hem dit si la presentació estava bé. Però el tema de l'estar gravat o no està gravat era contestant alguna cosa. Bueno, és igual, lo de la ràdio i d'anar a vendre anuncis. Sí, ja. De les pessetes. De fet, vam tenir un locutor d'anuncis. Sí, també. Fa poc. L'Albert Massip. No sé si el conec. Em pensava que volia dir que... És el Festival Cantut?
Cantut. Cantut. No, Canto no, Cantut. Cantut. Posem una, No, però perquè realment vam té, perquè és recuperar la memòria històrica de les iaies i els avis que cantaven cançons d'abans i que queda registrat. No, perdoneu, no el tinc al radar, no el tinc controlat. Doncs feia anuncis de Ràdio Banyoles. Molt bé. Ràdio Banyoles. La ràdio que... No, anava a dir que la em toca ràdio les que et fa boles. moure? Que et fa moure, però em surt que em toca les boles. Que et fa moure, Pere. Però és que tocar és com Però què vol dir que més fa moure les agressiu. boles? Que et fa estar alegre. Sí. Tic, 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 saps? Com una... Sí, A veure, alegria d'ous. Sí. Saps què vull dir? El frontón. Bueno, jo crec que és un molt bon moment. És un molt bon moment per passar a les i dir una cosa abans, que és que avui tenim públic. Sí. Sí, ha aparegut... Mira, i l'hem d'ensenyar i tot. Sí, no, i tant. Hola. És un individu que m'ha dit, t'acompanyo a la ràdio. És el cobrador del frac? No. Què més voldria? No dec res a ningú, jo, vull dir que no... Però i ha dit, em fa il·lusió quedar-me, perquè està una mica a l'òrbita dels mitjans i és una mica de la cosa i ja està. Molt bueno, bé. fantàstic. Vosaltres, en Marc, que és el que em coneix, i en Jan, que és el que no em coneix, heu tingut l'amabilitat de convidar-lo. De deixar-lo passar. De fet, abans de passar el test del convidat, el meu germà és molt fan teu i volia venir, però al final no ha pogut. Home! Sí. O sigui, aviam, però quants anys tens tu? Quants me'n poses? 20 i pocs. 21. Molt bé, I el teu germà en té? 23. I com és que el teu germà, que només té 2 anys més, em coneix i tu no? Bueno, Home, tros de capullo. Quants en tinc jo, que també conec? 24. No! 23. No. 22. Ah, el 23 sí, els vaig fer fa poc. Ah, sí? Puta, no saps ni quan és? Bueno, m'he equivocat d'un any. M'he equivocat d'un any. Va, vinga, espera, aquí tenim una frase que la persona que portem aquí volem saber com és, però com és internament. I les preguntes que venen ara és per definir lo molt poc que ens importes i lo molt que ens interesses. Està ben vista aquesta frase. Gràcies. Pues la vaig improvisar al primer programa. I també per vexar-lo una mica, que és una mica la finalitat d'aquesta entrevista. Correcte, doncs som-hi. Doncs som-hi, va. Pere, som-hi. M'agrada aquesta dinàmica, Me'l quedaré aquí. Quina relació tens amb Banyoles? Que fills de puta. O sigui, però aquesta pregunta ja me la vau fer. Aquesta pregunta me la vau fer... Vols que posem ara el clip de lo que et vas contestar? Per si ho canvies? No, perquè la frase la tinc bastant clara. Jo no acostumo a parlar gaire de la meva vida privada, val? I vosaltres em vau preguntar quina relació tenia amb Banyoles, perquè era una pregunta que fèieu a tothom. A tothom. I és curiós perquè el vídeo aquest, on sortia jo, sortia més gent... Et va agradar? Tothom té una relació estranyíssima amb Banyoles, però tothom tenia algun contacte amb Banyoles. Sí, tothom. Jo crec que vau entrevistar, com es diu, el de... Mario Casas. Sí, a Mario Casas també. Sí. Bueno, a Mario Casas li vam dir, venimos de Banyoles, un lago muy bonito, i va dir sí. Sí, el lago Estaño. Estanque. Bueno, a lo que íbamos. Jo hi havia una època que em relacionava, que freqüentava una senyoreta de la zona. Crec que us vaig contestar això. Sí, freqüentava. Freqüentava. I potser vaig entrar en detalls. Mira que us vaig parlar de coses de cine i d'Estrany Riu. Però mira per on que vam agafar el tros aquest, com uns fills de la gran puta, amb tot respecte per la senyora aquesta que no té la culpa, doncs vau agafar aquest trall. Cosa que va provocar... Això no us he explicat, clar, vosaltres no sabeu. Sí, que us ho he explicat. Sí, que us he explicat. Tu t'ho he explicat. Tenim un àudio. Bueno, tenim un àudio teu explicant que havia generat una mica de debat. Va passar que en un grup de WhatsApp amb la persona afectada, on hi ha la persona afectada i diversos amics seus, entre ells el misteriós convidat que hi ha aquí, molt misteriós, mira, el Pere ha parlat de tu aquí. I llavors, perquè clar, la persona afectada es va donar per identificada. Exacte, no tampoc. I ja està, i no sé què més us vaig dir. Vull dir, la meva relació amb Banyoles és que freqüentava una persona de tipus femení durant un temps bastant perllongat i pujava aquí, però no ben bé a Banyoles. En realitat era a Cornellà del Terri, a Borgonyà. I a Banyoles hi veníem això, a fer el toc i aquestes coses que es fan per aquí, anem a caminar una mica pel punt estany, doncs anem a caminar. Bueno, coses que es fan. Que maco, que romàntic. Però ens estàs parlant de passat, avui has vingut al Borestany, Pere. Sí. No? Per tant, quina relació tens ara amb Banyoles? Ara, actualment, home, primera que us venia a veure vosaltres, que teníem aquesta entrevista. I ahir, més 10 dies més, m'he quedat 10 dies per la zona, vaig anar als Premis On The Rock. I cada any que vaig als Premis On The Rock, l'endemà vaig a Banyoles a dinar... Bueno, paro de fer el tonto amb això, que és una cosa ofensiva. No, vaig a dinar amb aquesta persona i part dels seus amics, els que els va bé, i llavors hem anat a aquest és el tio, aquest raro que hi ha aquí, i aleshores mantenim una relació prou bona com per veure'ns un cop a l'any la persona afectada i els amics de la persona afectada. Que bé, fantàstic. Puta colla de xafarderes. Bravo. És prou correcte, això? Sí, fantàstic. Després, si queda temps, us explicaré un contenciós que tinc amb l'Ajuntament de Banyoles. Ostres, mira, ens ho apuntem. M'ho apunto aquí, contenciós.
Espera. No, en tinc dos. Ara Després aquí ens, penso, en tinc dos. després ens passes els apunts, val? Sí, per què? No, perquè apunto coses per recordar-me'n. No, està bé. Està molt bé. Parlant del puto estany de Banyoles, Sí. quan tardes a fer la volta a l'estany? Hòstia, ni idea. Quan fa? Quin perímetre té? 7 amb 2 quilòmetres. Doncs un parell d'hores curtes, no suposo? No, una hora i Boig. mitja, una hora i 3 quarts. Però no, vas per fer tot seguit? Però un Una moment, cosa a l'has l'aigua? fet mai? No. Ah, Bueno, doncs així... no ho sé. Podria ser que aquesta persona misteriosa que tant us interessa, Sí. val, colla de cabrons, anem afegint desqualificacions Sí, i no, està bé, està bé. totalment justificades. Podria ser que algun dia m'obligués a caminar i fer-ne com a mínim la meitat. Val. Bueno, La salut i aquestes coses. Però tampoc tenia inconvenient, vull dir, si s'ha de fer, es fa, tampoc Val. és tant. Vull dir, és com pujar a la És que mola i baixar. tenim un rànquing i ens agradaria saber en quina posició t'ubiques. Jo posaria, sabent la velocitat a la que camino i sent és pla totalment, Sí. o sigui, no hi ha, Sí. cap, no hi ha cap Planíssim. obstacle, però davant del club natació no pots passar-hi. Perquè sí, és sí. Sí. Perquè hi ha una mica de volta, però el perímetre que jo... Sí. Els 7,2 quilòmetres és És com la forma òptima de fer-ho a peu. Vale, Sí. doncs jo fotria una hora i 3 quarts, suposo, no? Hora i 3 quarts, Una hora eh? i 3 quarts, A perfecte. veure, una persona camina 4 km per hora, normalment. Doncs en Pere es col·loca en última posició del nostre rànquing. Però, bueno, això és mentida. Això, digue'm una... Bueno, clar, no compta Mira, per l'Oriol exemple, Cardona. a la primera persona el fan 28 minuts. Corrents. Ah, jo he dit caminant, m'heu dit caminant. No, no. o sigui, el Ah, màxim, corrents! El màxim que ho pots fer. Home, jo corrents no fotria... O sigui, no puc córrer ni 100 metres. Pues caminant. Ah, perquè caminant, entens, home, cabrons, però tots els altres deuen ser corrents. M'he fet el llest amb això als auriculars i no paren de caure'm, eh? Home, Bueno, Sí, perquè però no li- quedes molt bé, eh? Sí, que és Sí. més professional. Queda més professional, però estic fins als ous que em vaig caient. Molt bé, Val. Pere, ja està. Home, Una però hora i això és tres trampa. Però quarts. caminant, tu tens algun que ho hagi fet caminant? Algun que ho hagi fet caminant? Sí. Mira, sí, el I que ho ha quan? fet en una hora ho ha fet caminant Una segur. polla, en una hora. Sí, Oh, i tant. amb No, una hora és es fa caminant ràpid. No, caminant. Planer, la volta a l'estany, però Ja planer, jo crec que te la faries amb una hora. Posa al Google... Vols que l'anem a fer un dia? Sí, pot ser. Ja he vingut per l'entrevista, vull dir que si anem a fer un arròs i uns gin tònics. Ah, Mira, bueno. Ves al Google i posa... Google, va. com, Mira, li pregunté al ChatGPT, et sembla bé? Pregunta al GPT. Va, quan es tarda a fer la volta? Quan camina una persona humana de mitjana durant una hora? Vale, Quants camina quilòmetres? una I et persona dirà 4 quilòmetres. humana. M'hi jugo de un mitjana. Un sopar? Ostres, jo no, però... Un sopar? No, ens hi juguem un sopar. Per aquí paga. Si val, ja pagaria jo. O nosaltres dos, és una o excusa tu? per quedar, però baixeu per allà, baixeu a la Barcelona i us porto l'Apolo. Tu què dius? Oh, 4 Jo quilòmetres dic en 4 una hora? quilòmetres per hora de mitjana. Més o menys, una persona adulta normal, en pla, ha de ser pla. De mitjana, una persona camina entre 4 i 6 quilòmetres en una hora. Vale, doncs he tirat curt. però Vale. hi ha un 6. Vale. Hi ha un 6 per allà. Bueno. Atenció. Bueno, està dins el marge, no, cabrón? Sí, sí, Vale, vale, Però- va. No, perdona, pues, jo tenia la impressió que eren 4, vale? Rectifico. No, però està Val, per tant, entre fantàstic. 4 i 6, anant ràpid, si en té 7, seria... Clar, és aquesta hora que diu, però igualment hi ha trampa aquí. Hi ha una... Però Bueno, ja et dic jo que 6 és cagant llets. És Ritme, caminant... ritme tranquil. Ritme tranquil diu una hora i mitja, 2. No l'ha fet mai el ChatGPT. No. És com en Pere, no l'ha fet mai. És que només... Molt Va, bé. següent pregunta. Vale, Ja anirem a sopar. No m'he banyat a l'estany, perquè està prohibit. No, Això és mentida. Hi ha zones habilitades, Pere. exacte, sí, efectivament. Però no, està prohibit fer-ho on ha sortit dels nassos. Ah, bueno, això sí. Sí, Però però bueno. tothom ho fa Tothom- on es surt tothom dels ho fa. nassos. La gent es banya en pilotes en Antaja, aquí? Sí. Sí. Perquè jo entenc que és una mena de Sí. rita de quan tens 16 anys i no saps Sí, què sí, fotre sí, a la sí. nit. Surts de no sé on, de fer el toc a algun lloc i tires a l'aigua amb boles. Sí. Normalment tot tios uns fracassats de collons, perquè les ties Segurament. no venen. Ràdio Banyoles. Sí, Sí. sí. En fi. Pere, va, Eh, seguim. Com es deia la teva primera mascota? No he tingut mai cap mascota, jo crec. Mai cap mascota? Que mascota què és? Un hàmster, una cosa d'aquesta? Qualsevol cosa, sí. O una A veure. gallina, no sé. No, aquí dalt, bueno, és igual. No sé què feu amb les gallines. No, bueno, ens les estimem molt. Teniu gallines, no? Molt de carinyo. Ara pensa que si vols posar Jo sí, gallines... tinc dues. Si a partir de 4 o 5 gallines o 6 has de fer com un permís i tota una merda. Ah, sí? No fotis. Bueno, sí, treure les uralites, no, sí. No, hi ha un lío de moltes collons amb coses, això, les gallines. La gent està molt cabrejada. A veure, Bueno, jo també- Banyoles jo crec... és motiu de Jo manifestació. crec que a casa va haver un canari, però era de ma mare, no era meu, per tant no... Vale. I el canari no és mascota, està allà dins la gàbia, no fot res. Ja, un canari és com la mascota més inútil de la història. Bueno, Bueno, hi havia la gent tenia hi ha canaris. peixos Llavors, taronges, també. peixos... Però són a veure, macos. peixos, però era cosa de la meva germana. Val. I hàmsters n'hi ha hagut diversos i s'han anat morint tots, però també era cosa de la meva germana. Però res que et sentis teu, allò, et vaig tenir un Rottweiler. No. Bueno, a veure, el que més s'hi acostaria serien gatets quan anava a França a casa dels avis. Perquè, penseu, jo m'hi relacionava molt amb els gats. Vale. I particularment un gat que es deia Miten, que es va morir i va ser com un drama. Miten? Sí, Miten. Miten. Que va tenir 3 gatets. Un tigre, de color... Un tigre? De color de pell tigrada, cony. Un de negre i un altre que no recordo quin color era. Sí, sí. Ai, sí Bueno. que Però és el que no més s'acosta... Aquí sí que hi ha un cert enllaç o lligam. Bueno, doncs Que bé. en Miten. Però no sóc molt de mascotes. No, següent A pregunta. no ser que quan tinc mascotes portar-vos a milkshake un dijous a la Pola vosaltres dos. Ah, Bueno, Bueno. després... Que és treure's a passejar. més o menys. Segurament. Més o menys. És això, no? Cadena, Sí. sí, corretge Amb curt, pulsera, eh? Corretge curt. Amb pulsera. Sí, home, sí. Què vol dir pulsera? Home, amb bipasso Amb vol dir. bipasso? Hi ha 2 pulseres. Hi ha la de l'escenari i la de darrere el backstage. I tu quina tens, normalment? Ja ho descobriràs. La de les ulleres Ja ho, de... ja ho descobriràs. La de les ulleres de pasta, té.
Tinc a mà les verdes i les blaves, però crec que les tinc al cotxe. Però això què és, Matrix o...? No? Les pulseres? Sí. Hem No, de- les ulleres. Ah, les ulleres, coi. Part de les ulleres. No. Ja està flipant. Bueno, Dic, sí. que és Va, la mascota- promotor de l'Apolo. No, però conec el que porta la cosa. El David Ah. Campillo i l'Albert Jo hi vaig Pérez. tocar-hi l'Apolo. Com que toca? Ah, sí, que tu t'he vist un d'allò que tens com guitarra al baix. Què toques? Baix. I tu toques la Jo guitarra també normal. toco, sí. No, la guitarra espanyola. La guitarra acústica. Acústica. No se li diu espanyola? No, Ah, no? hi ha No, l'acústica són i diferents. l'espanyola. Ah, cony, i em pensava que era la mateixa. No, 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 Ja mai. em cridava l'atenció a mi. No, a veure, S'ha quedat com un mira, idiota. l'espanyola seria d'en Paret i l'acústica seria d'en Bruce Springsteen. Hi ha una diferència, Sí, certa les Les diferència. cordes, són les No cordes. criticarem en Paret ara, tampoc, Ni eh? en Bruce Springsteen, tampoc. I tu toques amb un grup. Sí. I has tocat a l'Apolo. A la gran o a baix? No, baix. A baix. I quin grup és i com és? Eli Rodríguez. Ah, vale, perfecte. Doncs ja m'avisaràs el proper bolo. Sí. No havia... Perfecte. Què cantes en castellà? Ell canta en castellà, jo canto en català. Vaja. Ja, té una història. Però Sento, com dirien al Cabestany, no sé qui, sento lo d'enyordo, per aquí. No, és a favor de cantar en castellà, que no, però surti els nous. el cantant, o sigui, ell, tots els seus referents són en castellà, encara que el seu pare es El seu pare és alcaldable per Banyoles. Sí, d'Esquerra Republicana. Hòstia. Anem forts, eh? Però i qui mana aquí, a Banyoles? Miquel Noguer. Miquel Noguer. Per quin partit és? Junts. Bueno, Junts. I té majoria o té... Eh? Té majoria o té... Té Unió, Junts i Unió. Sí. Unió encara existeix aquí? No. De vegades baixen durant No, però Lleida. vull dir, a fer el toc. tenen prous regidors com per governar en solitari? A Banyoles Sí. Hòstia. És que hi ha molt O d'esport. sigui, és terra junts, això, eh? Molt És bé. terra junts. Molt bé. Bueno, fa 4 dies hi va haver La què? la volta ciclista. Sí. Van A fer etapa aquí. Catalunya. Sí, no, Sí. fa 2 setmanes ja, ha passat un... Fa- Va, Sí, 2 ha passat setmanes. temps, avui, ja. Jo hi vaig anar... No et van donar la mona els teus padrins ahir? No em fan mai molt, em donen 50 euros i es queden I au, estables. ja tirant Que bueno, endavant. ja està bé. Jo no tu. t'ho gastis amb alcohol ni... No, sempre m'ho gasto en material de cine, que és molt car. Ah, molt bé. Va, tirem endavant, que sí, farem una hora i mitja avui, eh? Quin és el teu talent inútil més espectacular? Talent inútil més espectacular, hòstia. Te'l pots pensar, si no, Sí, si no et ve ara. clar, o sigui, inútil... És que puc tenir algun talent espectacular. Hòstia, en tinc un... És que en tinc un de molt raro. Ostres. No, és que si l'explico, clar, serà el clic que em perseguirà tota la vida. Sí, A veure, segurament. no. Ho explicaré. Si no, explica-la amb És que, eufemismes. no, és que això no hauria d'explicar, eh? Vinga. No. Va. No, és que tampoc no és inútil, realment. Bueno, no, és un talent bueno, inútil. doncs- No, he dit inútil, no és inútil. No, no. Pere. Però hi ha gent que ens ha dit coses útils. No, Però aviam, talent- anem a pams. Com si l'home- Tinc talents estranys, perquè Vale. soc un fric de la tecnologia, no sé què, coses i tal. Vull dir que jo puc fer puntar una parabòlica al satèl·lit Astra, vale? Vale. És un dels satèl·lits que és l'Astra, eh? Fantàstic. Vols que digui noms de satèl·lits i la posició? Astra està a 19,2 graus. Orientació est, crec recordar. No m'ho invento. No. Dic que Podries inventar, però, eh? acabes de complir ben bé la pregunta. El teu talent inútil Pues més espectacular. exacte, veus? Ja no t'he contestat Bravo. l'altra. Pregunta contestada. Pregunta contestada. Pere, a quina cançó et sap greu admetre que li tens devoció? No, a cap, perquè, o sigui, a mi els plaers culpables i les cançons considerades ensucrades i que d'allò, si m'encanta, m'encanta. O sigui, jo m'agrada molt la música, em considero un melòman, ara m'estic posant en mode xap, eh? No, està bé, Contestant en està bé. sèrio. Però jo penso que si hi ha una cançó super, és que ara no em ve el cap, però super horrorosa, super enganxosa, que la gent considera que no és bona i que és ensucrada, i a mi m'agrada... Pues t'agrada i punt. T'agrada i punt, i a més a més és una cançó que té la virtut de connectar. I si hi ha una cançó, no sé, és que ara me'n ve una al cap que no la voldria dir, però la dic. Va. Hi ha gent que pot pensar que, crec que és un pensament erroni, que Estrelles, del Max, Vale. que me'l vaig trobar fa uns dies, fa 2 setmanes, quan vaig anar Sí. als Enderroc, perquè va ser fa 2 setmanes. Fa 2 setmanes. Quins temps aquells, eh? Oi, sí. Quan érem El que ha joves. plogut. Sí, mira, i fixa't en com està allò d'Iran. Fixa't com està, eh? Bueno, a lo que íbamos. Ja està bé, poder. Doncs molta gent pot pensar, hòstia, és una cançó, no sé què, acabo escalant de crema fàcil. Jo trobo que és una cançó sensacional. Sí. I que té diversos moments, li vaig dir al Max fa 2 setmanes que me'l vaig trobar. Llavors, algú va pensar que això l'ha d'escoltar, no? Que hem d'escoltar una molt bona del Bruce, o una de Nirvana, que és la polla, o una de Radiohead, o de la Rosalia, una de rares d'aquestes de la Rosalia. Doncs pues no, jo reivindico que no ho crec d'aquesta, però que una cançó d'aquest estil que connecta molt amb la gent, que agrada molt a la gent, pugui, no t'hagis d'amagar de disfrutar-la. Haig de venir a dir... Ara És a dir, fent el paral·lelisme amb el menjar o amb el cinema, disculpa. No. Jo me'n puc anar al celler Can Roca, que el tenim aquí al costat, però jo hi ha dies que vaig a menjar guarro al McDonald's i m'ho passo bé. Vale. Fantàstic. I no tinc cap Fantàstic. inconvenient en dir-ho. No. I el que anava a dir és que ara que parlàvem dels Enderroc és candidata a cançó de l'any del Premi de l'any que ve. És que l'any que ve guanya algun títol, Però és que alguna cosa. és fantàstic. Saps? És fantàstic. Sí. Ve Camós. Ve Camós. Primer concert després d'Operació Triunfo. A Camós. A Camós. Camós. Aquí
aquí Però ple em va l'estadi. dir algú dels 40. No sé, Sí, que una cosa deu anar als 40, però abans va Camós. I m'ha dit... El Recòndit, i Festival Es Recòndit. pot parlar de la conversa que vaig tenir amb el Max? Ui, tant. Sí, bueno, no sé. De fet, és el que més ens No sé interessa. si em va dir que tenia com 20 o 30 cançons mig a punt. Que Ostres. fa el nou disc i tal. Que les anirà traient. Ara està a punt de sortir-ne una. No sé si Sí, ha de sí, sortir ha fet trossos ja. I li vaig dir, vam tenir una conversa, tampoc es coneixen de gran cosa, va ser ahir que vam... Perdó, ahir no, fa uns dies. Fa uns dies. Fa 2 setmanes, de fet, fa com 2 ha plogut, setmanes, jo què ostres. sé. Sí, ha plogut des de I llavors. li vaig dir, tio, no tens com... No sé si li vaig dir així, però no tens com por de que no et torni a sortir un hitazo com aquest d'entrada? Perquè, a més a més, és que és un hitazo. Tu pots dir el Manu Guix, tu pots dir el Guillemil... De fet, l'ha fet amb ell. Tu, L'ha fet sí, amb ell. el va ajudar, la tia segueix per aquí, i em diu, hòstia, diu, fliparàs, però com a mínim de totes les que tinc a punt, n'hi ha dues que són com aquesta. I vaig quedar glaçat, vaig pensar, i si té raó, el cabron? Haig de dir que el tros que ha tret de la nova cançó pinta molt bé. Sí? Sí. Ah, vale, per tenir circular. Vols venir a Camós? Quin dia? Et podem trobar una entrada, eh? Ja va. 15 de maig. Jo crec que jo hasta solet em puc aconseguir la pulsera. Ala. És que si no, no vinc. bueno, És que perdona, si no, perdona. no vinc, eh? Bueno, va. M'agrada molt fer-me el Ah, que xulo, sóc això. regidor, Camós, et puc fer un tour. Com? Toma. Mira, Regidor aquesta no te Camós? l'esperaves, eh? No. Festes i joventut. Però un moment, Camós on collons està? Camós està aquí al costat. Ah, val. 700 habitants. Sí. De fet, Ara aniré a fer el marxar cap a casa. És aniré maco, a és Camós. maco. Sí? Sí. molts Ja de m'ho camps. diràs. Si menja bé, Camós? Si menja bé no hi No hi ha ha restaurant. restaurants. Però Can Garrigues te queda a prop i és bo. Podem anar-hi. Molt bé. Va, perfecte. Pere, on et vas fer el teu primer petó? Hòstia, no me'n recordo. Ah, sí. Bueno, tu te'n recordes? Sí. Jo crec que a casa meva. Toma. Crec, Molt bé. que a casa meus pares. Va, els teus pares no compten, eh? No, home, no, evidentment. vale. No. No, bueno, pregunto per si de cas. Crec, però no estic molt 100% segur, dic que sí. Sí, ja està. Fantàstic. Ja està, ja No, està. fantàstic. Sí. Com estornudes? Què vol dir això? Com ho fas? Vols que ho faci? No, Bueno, com ho fas? Mira, o sigui, no tenim un problema, perquè no sé diferenciar un estornut d'un que hi ha. Hi ha una altra cosa que és com l'estornut. La xim. No. No. No, Cinglut. la tos de Cinglut. l'estornut, no és el mateix. Ja. Acaba de tossir, acaba d'estornudar, sembla que no és el Com a mateix. molt hi ha un estornut en pet, si vols. No, bueno, no, o sigui... El tossir. No, perdó, ara que ho dius, molt sorollós. Sí? Sí, molt. No sé si és per la caixa toràcica o alguna merda Ah. d'aquesta. No, o sigui, jo hi ha vegades que si em ve un d'allò d'un... Em giro, em tapo amb el colze, Sí. no amb la mà. No, amb el colze. Covid, que va estar 2 mesos... a Això t'ho va ensenyar l'Oriol Mitjà. No, ho sap tothom, però tothom segueix tossint amb la boca a la mà, collons. Fa un documental, no, de l'Oriol Mitjà, Sí. de que té de... Bueno, Podríeu convidar-lo. sí, Home, si vol venir. sí. Convidar-lo. li donarem visibilitat. Ja. Sí, sobretot això. Ara he tret un llibre. Ostres. Bé, bueno, ho treure fa uns dies. Doncs algun dia sí que és veritat que fot un soroll, no sé per què, Val. no sé, però no el puc reproduir, m'hauria de Vale, provocar vale, alguna cosa vale, que... vale. Però és molt sorollós, realment s'ha girat gent alguna vegada en una sala de la intensitat del És motor de combustió, eh? No, home, tampoc això, però Allà. de crear un ensurt de collons. Ostres. Perfecte. Pere, qui o què enviaries tu a la Quinta Forca? Bàsicament, a qui mataries o què mataries? Bueno, matar és una mica heavy, Bueno, però... direm Hòstia lluny. puta, clar, però és una típica pregunta que em poso sèrio, diguem-ne. Bueno, Positiu. Ara, la resposta manual és la intolerància, l'ultradreta, la gent que està en contra de la diversitat, Netanyahu. la gent que ens vol mal, els cabrons com el Trump i la mala gent com el Netanyahu, però és que estic molt impregnat per l'actualitat. O sigui, la gent tòxica, o sigui, la gent amargada, claro, no agafarem tots els pobres amargats que no tenen la culpa de ser uns No, amargats però i els bueno. enviarem al desert del Negev. Però, hòstia... Però... algun sí. No, però, o sigui, jo sóc molt de viver i deja vivir, em surt en castellà perquè sóc espanyol, que ponen Clar. tenéis, ¿vale? Però ara no agafis el que sóc espanyol. Bueno, és que tots vam mirar el llibre de la selva en castellà. Ara. No, però, o sigui, deixeu-nos tranquils, val? En general, a tothom. I estan passant un seguit de coses al món que no sé quin grau de pertorbació us causen a vosaltres, però a mi, avui dinant en parlàvem, poden resultar certament preocupants. I no pot ser que el senyor que m'he creuat ara fa una estona de Cimentera, Girona, no sé què, que el veia allà fotent benzina, on era parat a fotre benzina, el senyor Cimentera de Girona, pobre, està cagant-se amb tot perquè li costa 200 o 300 o 400 euros més posar el d'això. I llavors aquest senyor, aquests diners de més, que deu ser autònom i té uns crios i una dona i no sé què, la benzina, el ciment aquest que porta l'hauran de cobrar més car. Llavors el que construeix la casa no sé quan. I tothom està cagant-se amb tot per culpa d'una colla de pertorbats. I els equilibris que hi havia al món, que semblava que des de que tot el que les desgràcies que han passat al planeta s'havia entès una mica tot com havia d'anar, de cop i volta està tot en qüestió. Pues a mi em toca els ous, això. Tot em toca els ous. Però i la gent tòxica, de veritat, Tot a la corda fluixa, eh? Sí. Ho veus tot No. molt negatiu? No, del contrari. Soc molt optimista. Carai, ja es Que nota. bé. No, de veritat. Bueno, potser això és una pessimista, però una cosa és que digui que tot és una puta merda Sí, no. i no dic tot, però Sí. Mira, l'altre dia, no sé on va ser, va venir a la tele o a la ràdio, no sé on, perquè com que faig tantes celebracions, pues potser... Sí, veus moltes recordo. coses. Surts a tot arreu, Pere. No, surt, no. I el més important, Esport 3. No, I farta tot dies. Tens Hi havia molta planta èpoques, d'Esport 3. durant el procés, estem parlant del 17, Bueno, és que clar, aquí et devia ser un fart de treballar. el 17 que
algun dimarts havia arribat a fer el Basté des de Madrid, als estudis de Telecinco, de Mediaset, després anar a una tertúlia de 4 que començava a les 11 i poc, 11 i quart, fins a les 2, agafava un avió i baixava a Barcelona a cagar el lleig a fer la reunió de la preparatòria al fax, que era a la tarda, a 4, 6, 7, i anar a 8 TV, a 8 al dia, alguna cosa així, a fer una tertúlia perquè anava cada dimarts. I això era un dia, era el dia heavy, Vull dir, i ara faig molt menys que tot això, vull dir que no critiquem els tertulians. No, és que és una feina molt noble. L'altre dia, i a més, jo també faig de periodista, diguem-ne, l'altre dia, no sé quin tertúlia, no sé en quin àmbit, li vaig preguntar una cosa que em tenia intrigat, que és que si era genètic o no ser optimista. Perquè jo tinc la impressió, de vegades, que sóc optimista sense voler-ho. O sigui, no pot ser que quan passa alguna cosa pensis que et truca un amic i, hòstia, em passa això, no sé què, m'he de fer la prova de no sé què, hòstia, crec que anirà malament. I jo penso, bueno, no anirà malament. Ara, no sé, en general és una manera de veure les coses, la vida, que no es basa només en l'experiència. Clar, si a un tio li passen desgràcies una darrere l'altra, al final deixa de ser optimista, però jo no ho puc evitar. I li vaig preguntar a aquest senyor, i em va dir que sí que hi ha una part, diguéssim... Mira, toma, tens els gens bons? No, perquè altres coses són bastant xungues. Parlant de genètica, abans parlàvem que hi ha com la feina del tertulià que tampoc té massa... O sigui... Què estudies per ser tertulià? Bueno, depèn de quin tertulià siguis. Però tens gràcia o no tens gràcia? Exacte. És que, va així. Si estem parlant de, entre cometes, l'ofici de tertulià, parlem-ne. Jo no... Ara estic fent de tertulià, però jo soc periodista, val? I a més he fet tota mena de coses en periodisme. Una cosa és presentar el Matí de Catalunya Ràdio, o jo he dirigit una secció de societat d'una ràdio, que això és una feina molt sèria i molt estructurada, i l'altra és fer un programa com el Versió Estiu i fer el tonto a la ràdio, que sembla que faci el tonto, però està tot molt pensat. És com aquí està tot molt pensat, també. No sé si tant, però alguna cosa deu estar pensat. No. Gràcies. De les coses. Alguna cabronada, o sigui, la cabronada, ara portem mitja hora curta o no sé quan. Sí, hem d'apartar una mica. La cabronada ja la teniu pensada, ja sabeu quan la disparareu, etc. Val. Però en el cas meu, clar, jo soc periodista des de fa molts anys i tinc molta informació al cap. Llavors cal primer tenir molta informació i estar documentat del tema del que has de parlar. El que no pots pretendre és que siguis un expert, per això pots posar un tio al telèfon, un expert extrem de cada una de les coses, però sí que pots documentar. I l'altre, jo crec que s'ha d'entendre que la tertúlia és un gènere que busca una certa espectacularització del diàleg, diguem-ho clar, hi ha diferents tons de tertúlia, no és el mateix una tertúlia a la més nit del 324 que una tertúlia, bueno, ja no és el 324, es diu no sé què. 3 Sí, bueno, això ho diuen. Tu sabràs. Si em foten director a TV3 ho canviaré. Vale? Ben fet. És difícil, que li posin. Des d'aquí, mira. On té la teva càmera? El senyor TV3. No, fora. El pobre, no, que el Siegfried me l'estima molt, el Siegfried Gras. Bueno, bon nom, Siegfried. Sí, bueno, noi, què passa? Ara criticarem el nom del director? No, al contrari, he dit bon nom. Dit això, i també hi ha un tema de controlar els recursos retòrics, a vegades fas alguna petita trampa, però bueno, per molt que fotis trampa, per molt que hagi xou, hi ha d'haver una substància, perquè hi ha tertulians, alguns, que potser no la tenen. I n'hi ha d'altres que, clar, que venen del món de la política o que potser tenen una agenda política. I jo a vegades sento per la ràdio gent que penso que tenen una quota política al darrere, que els ha col·locat algú allà. I en canvi... Podríem dir noms, I que pots preveure què diran. I en canvi n'hi ha d'altres que... Mec és per la mocada aquesta. Sí. Bueno, sempre em mutejo. Sí, però és igual, ja. És una bona turbina. Sí, però és igual. Bueno, en fi. Per tant, no sé si els estudis. I també moltes hores de vol, com tot. I a més, jo, abans de fer de tertulià intensament com ara, jo feia d'ull de poll. I per tant... Què? Ull de poll. Ull de poll? Què és ull de poll? Cardar... Cony, si escolteu el Basté i no heu sentit mai fent l'ull de poll, xavals, que veniu molt mal preparats aquí, Bueno, és que jo els matins sempre estic a la uni, jo els matins. Ja, una polla. Si fa 14 anys que ho faig... I també estava al col·le. Jo et vaig veure molt divendres. Faig una anàlisi de la tertúlia, l'acabar la tertúlia. Vale. I llavors he estat durant els primers 5 o 6 o 7 anys amb el Basté 2 hores mirant els tertulians el que fan. I llavors, encara que no vulguis, aprens totes les trampes. És que veus totes les trampes. Les veus totes. Que fort. I si ens queda temps, que no ens en quedarà, parlarem de la tertúlia a la Riera. Superràpid. Jo crec que farem una apretada. Ara, necessito que em responguis... Intento contestar més curt. Va, sí. No, quasi en monosíl·labs. Què és el més absurd que has discutit mai amb algú? Hòstia, no me'n recordo, però a vegades hi ha discussions molt absurdes que després et sap greu haver-les tingut, però... En antena, fins i tot? No, fora. No, fora d'antena, qualsevol tonteria logística de com s'accedeix a un recinte de concerts, que el paper deia això i hem entrat per aquí, i llavors tens una bronca absurda sobre aquell tema. La Polo, Hòstia, he acabat el lloc normal i volia anar darrere... No, em referia a un festival, ara. Ara et fem la pregunta que et va fer l'anterior convidat i no sabia que eres tu. Vale, ai, Déu. I és en Frank d'aquí pel mòbil, que des d'aquí li enviem una gran salutació. Un escalf. Que és, què trobes que li falta a Banyoles?
Bona pregunta. Hòstia, a veure, conec poc Banyoles. Vale, malament. El que conec de Banyoles m'agrada, perquè he estat donant voltes a l'estany aquest dels nassos. No gaires. Sí, home, sí. No, que justament avui m'he interessat sobre el casc antic, mentre estava dinant amb aquesta estava dinant, perquè per com és Banyoles? Perquè no recordava si havia estat o no. I sí que havia estat, perquè havia estat en un bar, com es diu, que han tancat, el bar aquest, el que hi havia una llar de foc. Sí, el 29. El 29. El 29, sí. I també havia estat amb un altre que es deia el MAM, potser. El MAM, sí. El MAM sí havia estat. Això ens ho vas dir, els Gaudí. Sí, potser us ho vaig dir. Però clar, és que no conec prou Banyoles. Què podria faltar-hi? Jo què sé, hi ha cine? No. No, perquè la gent ja no mira les pel·lis al cine. Pues trobaria a faltar un cine. Però fan ara que som els Gaudí, fan el cicle Gaudí a l'Ateneu. Perdona, doncs això és molt xungo. Perquè també ho fan a Matadepera i a Ai. mi m'han dit que és un DVD, tio. Bueno, sí, clar. Bueno, Sí, clar, no, DVD és resolució baixa, SD. Podríem fer un Blu-ray que a més és alta definició o un puto arxiu de MP4, sí o no? Sí. Sí, tu no pots fer una projecció d'una pel·lícula que es vegi pitjor que a casa teva. Pot ser que hagin fet YouTube to mp4.com i l'han descarregat directe. Jo ara estic potser cagant-la i tindré un merder, però en el cas de Matadepera m'han dit que era un simple DVD. I un DVD és SD, baixa resolució. Crec que l'any que ve no... Standard definition. L'any que ve no vindràs als Gaudí. Hòstia, la utilitat aquesta rara. Sé moltes sigles. Oh, Sí, moltes. Doncs- Què vol dir HDMI? això. Què vol dir HDMI? HDMI. High Definition Multimedia Interface. Toma. O sigui, Què vol dir PSOE? Partit Socialista Obrer Espanyol. Molt bé. I Renfe? Red Española Nacional de Ferrocarrils... No, Red de Ferrocarrils Nacional Español. Hòstia. No, Què més? Què més? No sé. 11. Organización Nacional de Ciegos d'Espanya. Oh! Ostres. I el millor és que no s'ho pensa, s'ho sap de veritat. No, però n'hi ha molts més, SOS són sigles, també, SOS, sí, segur que és alguna, però no ho sé. No ho sap. Safe, 1, 2, 6. Sí, segur. De salvar. Sigles de coses he buscat. Oh, no, cabron. Hòstia, ara hem entrat en un moment molt random, No, és broma. Sí. Anem. Bueno, no. Un làser. Quina? Làser? Light, amplificated... La D és de diode, crec. Sí. No, fortíssim. Número 7. Quina pregunta faries al següent convidat? Sense va, jo no sé qui és. No. Passi, anem forts amb el següent convidat. Vinga, Vosaltres va. no el sabeu encara? No. Li farem una de les preguntes bàsiques de Broncano, Ui. que seria, en els últims 30 dies, el dia que vingui, o sigui, quina vida sexual ha tingut. Vale. Sabent que follar és un punt, una palla és mig punt i hi havia una altra cosa que són 0,6. I el petting. I el petting són 0,6. Va, si ve l'Oriol Cardona, pintats de dalt a baix, Vale? Per tant, estimat, següent convidat. Bueno, és igual, li fa a vosaltres, per tant, ja està. Ja està. Fantàstic. Queda dit. Molt bé, Pere. Aviam, això és ràdio, I la pregunta la podíeu gravar i tirar-la gravada. Sí. Treballem una mica. Bueno, a veure, Ja treballem prou com per mirar l'últim vídeo i escriure en el guió, jo m'he mirat molt l'Instagram teu per saber què t'agrada, per una secció que veuràs. Doncs tinc un Instagram molt poc personal. Ja ho sé, ho he notat. Sí, Per això hem indagat altres contactes. Tinc més coses personals a les stories, però els posts són coses molt, a més, bàsicament de l'estiu i fa molt temps que no penjo res. Pere, seguirem xerrant, però primer passem a la notícia més bona que sentiràs avui. Ai. La quinta forca. Quan la lògica falla, entrem nosaltres. Un zoo de Dinamarca ha decidit que si tens un conillet d'Índies que ja no pots cuidar, potser pot acabar fent amistat, breu però intensa, amb un tigre de Bengala. Segons la notícia del NPR, el zoològic de Aalborg ha demanat als ciutadans que donin mascotes petites, com conills, gallines o hàmsters, perquè serveixin d'aliment als seus depredadors. Sí, és com un Wallapop, però amb un final bastant més dramàtic. El zoo defensa la idea dient que vol imitar la cadena alimentària natural. Res de pinso avorrit. Aquí es menja com a la natura, amb pèl, ossos i tot el pack complet. A més, asseguren que els animals donats són sacrificats de manera suau abans de convertir-se en el menú del dia, perquè no es malgasti res. Una mena de filosofia zero waste, però portada a un nivell que pot fer que repensis el concepte del reciclatge. La proposta ha generat força polèmica. A internet hi ha gent que ho veu com una idea pràctica. Millor això que abandonar mascotes, mentre que d'altres ho consideren inquietant o directament una pel·li de terror amb animals adorables. Alguns crítics temen que pugui incentivar la gent a desfer-se de les seves mascotes amb massa alegria, com si fossin mitjons desaparellats. Mentrestant, el zoo insisteix en aquesta pràctica, que no és nova i que Dinamarca es veu com una manera realista d'alimentar carnívors i aprofitar animals que igualment haurien de ser sacrificats. En resum, la natura és dura, el zoo ho vol fer autèntic. I nosaltres ens quedem amb una sensació estranya i mirant el nostre hàmster amb una mica més de protecció que abans. Patar a la canya.
Què et sembla, això? Què n'opines? Això és la millor notícia del dia? Sí. Sí, Bueno, m'ha semblat que la sintonia era la vella del Telenotícies, sí. en primer lloc. És la bona. La bona. Mira! Xiu! Bé. No m'ha semblat tan rara aquesta notícia. Jo crec que ho fan bastants, això, donar-los... Sí? Però la notícia... Clar, podeu venir a la gent. Ah! Clar, La és que, notícia- aviam, moment, és que s'ha de ser una mica idiota, perquè, o sigui, qui té un hàmster a casa i diu, i ara em sobra el hàmster i el tirarem al collons perquè se'l fotin, no? És Però bastant jo crec això. que és un punt d'eutanàsia natural. O sigui, tu tens el gos No, o el gat que veus que dius, hosti, Aquest ja Ja no aguanta. ja balleja. I després el zoo et ve i Però et diu, moment. ei, què tal? Però un tigre, posem pel cas, es menja un gos. Bueno, veurà Home, allà algú veurà carn. Veurà carn, però no se la fotrà. Ara que poder tampoc- a talls. Hòstia, no, a talls no. I a més heu dit això, una mena de sacrificat de manera suau. Clar. Que el ceden una mica abans o què? Suposo. Hòstia, és molt rara, això. Jo ho trobo molt rara. O sigui, És raríssim. Però és real, raríssim. és real. Tot és real. Dinamarca, heu dit, això? Dinamarca. Sí. Que es preocupin de Groenlàndia, que els hi prendran i no tanta Ara. tonteria amb això del zoo aquest. Ara. Trump jo crec que els hi donarà gossos perquè puguin M'han vingut alimentar- moltes ganes d'anar-hi a Dinamarca. A Groenlàndia? Sí, Dinamarca hi he estat, però Groenlàndia no. Què hi deu haver-hi, Groenlàndia? Molt de fred, gel, fred i molt gel, de gel. cony, i Com petroli. aquí, eh? I petroli. Sí. Tens fred encara? No, però era per l'aire condicionat. No, aquí molt bé. Ha fet un dia molt maco, ha fet sol i estic molt content. No res a criticar de Banyoles. Et anava a dir si portaries la teva mascota, però ja has dit que no... És que no dic entenc. mascota, clar, si anava lligada la pregunta, em sap greu, tios. No, I a gens més mica. a més, Aquí ojo, res. una cosa, un consell, dos consells, Ai. tres consells. Ja No, n'és heu dit que era un gran referent del periodisme i que sortiríeu havent après alguna cosa d'aquí. Sí. Ara ja l'hem parlat. Temes molt tabús quan parles per la ràdio amb una tertúlia. Ficar-se amb els vegans i amb els animalistes. Sí. Tu comences a dir, tu comentes per la ràdio, no sé què, aquests dels gossos que els cuiden com si fossin un fill i tal. Viva el vino! Sí, viva el vino. I es foten com una moto, vull dir que... Sí. Ja, sí. Tenim el Twitter Play, ja. No, tens el Twitter Play. I un dia en una tertúlia a la Riera van començar a fer una mica de conya sobre això. Hi havia el Fermí Fernández, Vale. que va a sac, i no sé què, i com més ens anaven cabritant la conversa, sí, jo el filet me'l foto amb foie a sobre. No, es va liar un cristo d'insults que dius, bueno, molt animalistes, però les persones els voleu matar, diguem-ne. Ah! Sí, però Bueno. va ser bastant graciós. M'encanta bo. perquè ens ha dit a nosaltres un consell Sí. i és ell qui s'ha cardat de peus de la galleda amb No, els jo vegans he dels explicat, animalistes. jo he explicat el que no s'ha de fer. No, ben fet. Per què no ho reproduïm? No reproduïu, exacte. Doncs per I la celebrar... segona? No me'n recordo, però també... No, jo crec que són els animalistes i els vegans, que tenen una mica de mal humor quan et fiques amb ells. Per celebrar aquest programa anirem a fer una galta de porc llescada a Can Garriga. Abans d'anar al concert d'en Max Navarro. Que és el restaurant que m'heu dit abans, Sí. Can Garriga. Sí. Me'n recordo el nom S'hi menja perquè- bé, s'hi menja perquè bé. he pensat en Francesc Garriga. Mira, El meu. poder és seu, és dels pares. No, és broma. No, perquè ell és de... No, és de... Com es diu això? D'allà on és la Bet, cony, de Súria. Ah, això. És de Súria, el Garriga. La Gravo, Bet. et Saps qui és proposo... la Bet? Sí, una cantant. Sí. No sabeu qui és la Bet? Sí, Home, sí. Jo la conec pels discurs de la Marató, ja em sap greu. Aquest és el Va anar meva al té. ignorància. És de la primera edició d'OT. Sí, però jo No, recordo de la tenir-la... primera no. No era la primera? No. Hòstia, com ho saps tu això? Per si Home, no havies nascut, cabron. Perquè tinc germanes grans. No és de la primera? No. Hòstia, m'hauria jugat Jo diria que és de... Mira, diria que 1.000 és de... euros? 1.000 euros? 1.000, eh? 1.000, eh? Joder, com hi va, tu! No. Atenció, que comenci. Jo crec que és de la tercera, mira què et dic. No, però no me'l jugo, vull dir que... No, ja. Jan, què em Bueno. dius? No, que t'anava a dir que ens queden uns... Mira, 18 minuts de programa. Oh! Et proposo... No, tirem. Et proposo em anar proposes? a la... Et proposo anar A la bueno, panxa, a la eh? salsa. A la salsa. A la salsa. Què et sembla? Me l'acceptes? Jo o ell? Sí. No, gravo. Sí, Bravo, doncs sí. sí que va anar a la primera, tu. Hòstia, acabo de guanyar 1.000 euros, eh? Sí, Yeah. t'emportes el juego del programa. Clar, que era la primera. Va, anem a les seccions, que tu passaràs bé, crec. És que tinc germans, tinc germans. Yeah. Life. Life is the only thing we need. They need me to go, La but I don't Quinta wanna Forca, leave. allà on Déu va perdre l'espardenya. Fuck a Prai, pigeonhole, prai, I'm prai, a prai, night prai, owl, prai, it's a prai, different prai, mode. prai, I'ma prai, have to Jan, make a prai, pen prai, sing gravo. some Espera, beats Mas, Ja, Passa, va, tios. Moment més radiofònic de tota la tarda. Saturant el puto Alda City. Sí, és el millor del món. Sona super hipster. Laura City sempre vol morir amb nosaltres. by no bitch 'cause A la tarda, sol. Pere, com estàs? Pere, benvingut al Prime o no Prime. I'm a kitchen stove. I start Prime o no Prime, eh? Prime o no Prime. Vinga. Vols dir alguna cosa, Gravo? Tu ja vas passar per aquesta medicina, Pere. Com? John Wayne. I bought a Ara ho entendràs tot, sí. the way they hang, babe. Fuck Bueno, Pere, Aquí sí que t'has de mullar. aquí t'has de mullar més que l'estany de Banyoles. Suposo que ja saps que és el Prime o no Prime. A veure, no ho tinc molt clar. Sé que és estar al meu Prime i que vam parlar d'una cosa al Prime el dia que em vau gravar, que no us en deveu I recordar. que era una marca Sí. de... Condons. Molt bé. Per tant,
el flow d'aquesta mena de secció és que nosaltres et proposarem situacions, persones, coses, i hauràs de dir si estan al seu prime, el seu prime ja va passar o el seu prime ha de venir. D'aquesta De la manera, persona o de la situació? Sí. d'aquesta manera t'obliguem a mullar-te amb temes polèmics i que diguis si eren millor abans, estan en el seu millor moment o han de ser millors. Molt bé, si no ho entenc, contestaré normal, però vaja, ja em mullaré. No, Fantàstic. Sí, home, no hi ha problema, espero no tenir un lío ara. Comencem Estic una per- mica ginyat, però vaja. Comencem pel primer. Ja. TV3 està al seu prime? Per tant, la resposta hauria de ser que pot anar millor o que podria anar està. pitjor? Que O que TV3 està- ja ha estat en el seu punt àlgid, que ho està ara mateix o que el seu millor moment encara ha de venir. No, TV3 ja ha passat el seu prime. Però això és evident, perquè el mapa audiovisual ha canviat. Hi havia un moment que hi havia 3 canals i una força a la televisió brutal. I com a element de divulgació, com a element de formació, com a element lingüístic, i foties un partit de futbol, o foties el Dallas, o foties no sé què, i veia tot Déu. I ara, Però ja Carles un partit de futbol en obert i el segueix veient tot Sí, Déu, però ja no el veu tanta gent. I hi ha molta gent que ja no té ni sintonitzada TV3. I hi ha hagut una campanya molt hostil contra TV3. I hi ha un... És que, a veure, Mira, tios, el món ha canviat. Jo només diré Llavors, que el prime de TV3 ha passat en el moment Sí. que nosaltres hem escrit TV3 i es diu 3CAT. Bueno, ara torna a dir-se TV3, eh? Ah, sí? Sí, cony. Bé que fan. TV3 es manté. O sigui, la marca TV3 es mantindrà. Sort. La marca TV3 es mantindrà per tot el merder que va haver-hi. O sigui, el que no s'ha revertit és que el 3CAT Info es digui 3CAT Info, tant a la ràdio com a la tele. Val. El 324 i Catalunya Informació. Però la marca Paraigües segueix sent 3CAT, entenent 3CAT com a sinònim de Corporació Catalana de Mitjans Audiovisuals, i també com a marca Paraigües. I llavors, de 3CAT pengen TV3, la plataforma 3CAT, que és la Vale. plataforma d'àudio i vídeo, les dues coses, Catalunya Ràdio, i un altre que no recordo quin és. Que SX3. No. Ah, no. El sex. Veure, què m'he deixat? Hòstia, l'estic cagant molt, però em deixo alguna El cosa. La ràdio, 33. la tele, la pantalla, no, perquè la tele, el 33 és una submarca a la tele. Potser la web, que suposo que sí, les notícies a la web. Disculpeu, però No. i la idea és aquesta, però TV3, que encara coneguin el logo, el volien canviar, i el DAU també el anaven a Oh, canviar. no. Mira, el vent ja els hi va es fer manté. caure. De moment es manté, perquè és una marca molt bona. Sense sortir de la Corpo, Sí. Catalunya Ràdio està al seu prime? No, tampoc. Em sap greu. Em sap molt greu perquè jo he treballat 7 anys a Catalunya Ràdio, tinc molts amics allà, conec el director... És que el problema és que aquí tots fa molts anys que ens arrosseguem i ens coneixem molt entre tots. Però, clar, o sigui, jo me'n recordo haver treballat a Catalunya Ràdio quan estava en el seu prime. I que era la ràdio que Fa moure les boles. Que fotia, fa moure les boles i obries l'aixeta, està en un moment molt bo, que té molt bona audiència, però clar, és que té la competència RAC1, que hi ha moments que li dobla o li multiplica per 2,5 l'audiència. També hem de dir una cosa, part de l'èxit de RAC1 ve de Catalunya Ràdio. Perquè el Basté havia estat a Catalunya Ràdio, el Clapés havia estat a Catalunya Ràdio. I per què no hi és ara a Catalunya Ràdio? Pregunteu-li qui dirigia en aquell moment la ràdio, seria una pregunta bastant interessant de fer. Li preguntem en Clapés. Ja li preguntarem quan Vale, el vingui. dia que el portis. Però a mi em sap greu això, perquè ara això fora de context, algun capullo a internet podria dir, no sé què, tu ara estàs a RAC1. No, jo podria estar a RAC1 com podria estar a qualsevol lloc, però o sigui, la situació de Catalunya Ràdio amb una competència tan bona com la de RAC1 és molt complicada. RAC1 està al seu prime? A veure, bona pregunta. RAC1, això vol dir que pot anar millor? Sí. Jo crec que està al seu prime. Ara mateix està al seu prime. Està al seu prime. Bé, RAC1! Però el tema és saber quan dura aquest prime. I si estem al començament, al mig o al final del prime. Això ho dicta... Això ho dirà Déu. Però està... O quan- Malgrat tots els malgrats, i malgrat podíem fer una anàlisi molt cabrona de moltes coses que creien que poden no anar bé, està en un moment molt bo, on, malgrat el desgast, sobretot el desgast, segueix funcionant molt bé, tio. I és acollonant, això. És acollonant. I la planta 3 de RAC1 està al seu prime? És una puta merda. Això em costarà molts problemes. Vale? No, si vale. ho poseu-ho tots junts. Jo he rebut informacions de gent d'allà que no... No, Que no li matiso. O sigui, treballar veient el mar o treballar veient una màquina d'aire condicionat del Corte Inglés no és ben bé el mateix, vale? Clar. Però tampoc és tan xungo el descens a 12 plantes, perdó. El tema és que estem com... Hi ha una mica menys espai, perquè hi passen més ascensors. Podria ser això. No, de veritat, no, és més espai, que hi ha bastant menys espai que això. Llavors, han fet un estudi, com ara es porta a totes les ràdios, que aquest tema, si obro aquest meló, li era un cristuca de collons. Hòstia, però ara han fet a Catalunya Ràdio també un Sí, estudi ja el bastant tenien. horter, Bueno, no, se li diu, és que a Catalunya Ràdio, que és el tema, van fer un tuit dient la nova ràdio visual. I jo pensava, què, ràdio visual? Per tant, fes tele, no? Jo soc de l'escola antiga amb això. El Basté, més o menys algun dia ho ha dit per la ràdio també, jo crec que els altres també van en aquesta línia, que és la ràdio, estem aquí, vosaltres ho esteu filmant, si feu algun clip encara, però tot realitzat i tot gravat i tot il·luminat, que sembla un plató de tele. Hòstia, la ràdio també té un to que requereix una certa tranquil·litat, un saber que si et fots el dit al nas o et rasques els pebrots, amb perdó, no quedarà Sí, gravat. I 100%. que si vaig amb una camisa tacada perquè he estat dinant una fritanga oliosa a l'hora de dinar, perquè he dinat ràpid, doncs no... O sigui, i ara mateix, per exemple,
exemple, aquí estic pendent de la imatge, val? I per això m'he posat els auriculars d'aquesta manera, la camisa que he triat va a joc amb les ulleres i l'he triat per un motiu, o sigui, jo pensava, i vaig raonablement afaitat, no vinc fet qualsevol cosa, i raonablement pentinat, perquè pensava, soc un personatge que té una certa exposició pública, no et presentis de qualsevol manera. Ets conscient de la teva exposició, diguem-ne, doncs. Bueno, perquè a més això és que pot sortir d'aquí 10 anys no sé on. Vull dir, o sigui, una cosa gravada pot aparèixer en qualsevol moment. A huella digital. Aleshores, estem una mica més apretadets perquè falta una mica d'espai, hem fet un estudi. O sigui, hi ha coses amb les que s'ha guanyat, de temes tecnològics, de facilitar una mica, de fer res i tant tot, hi ha més cabines de gravació, no tot és tan fosc com em pensava, però, per exemple, l'estudi principal, la llum natural la intueixes. Llavors, si tu estàs 5 o 6 hores tancats allà, com els hi passa a 3 o 4 locutors, el Basté, el Clapés i el Bundó, o el Puig, o els esports, hòstia, hi ha un moment que no saps... O sigui, el teu estat d'ànim, si... Barcelona no és el centre del món, però a Barcelona hi viuen 1,5 milió d'habitants, bueno, quasi 2, i d'en fons estem veient l'àrea metropolitana, si passa alguna Torre Collserola la veus des d'allà. Llavors, si es fot a ploure, els DJs de música, està lloviendo, vamos a poner It's Raining Again, no, It's Raining Again de Supertramp. Aleluia. Búscala, It's Raining Again de Supertramp, no, ja està. No saps ni quina és, que veurem. Home, Supertramp sí. Però It's Raining Again és una típica que posen quan plou i diuen, està lloviendo, lo ves, no? I tal. Lo ves en Radio 3, exacte. cuando la cacatúa. No la posin massa. I llavors, això d'estar allà com amb els ulls tapats, hòstia. I una altra cosa, que també està orientat amb una bona idea d'ensenyar la ràdio a la gent, però quan entres a la ràdio veus tota l'estona el locutor, i el locutor veu tot el que passa. Llavors tu estàs fent un programa que pots entrar entrevistant una entrevista com molt sensible i et pot treure contigo, pot venir el del públic de la competència que ve al darrere quan s'ha fet botifarres. És una mica. Aneu-hi. Són xulos els estudis, I la redacció, tot i que ha quedat una mica més compactada, sí que ha quedat ben resolta i està acústicament bé. O sigui, no... Perquè hem posat unes plaques... Està la redacció baix i seguiu amb els estudis de dalt. I els estudis són una mica més nous. Anem un dia a veure la competència, Clavo. Perdó, i l'estudi que serà del matí a Codina, de RAC 105, amb aquest ja han sortit el guany bastant. Mira. Ha quedat molt xulo aquest. Perquè els teniu allà en un racó, abandonats. No, anirem a l'estiu quan faci el versió estiu. Home, ja ens convidarà un dia. Primer falta que me'l proposin, després falta que ens posem d'acord. Ja te'l deuen proposar l'únic que no Espera, et proposo fer ara el Prime o no Prime a Pinyon. Bueno, és que clar... No, ens hem Pere? Parlem en propietat. Va. Som-hi. La SER Catalunya està al seu Prime? No t'ho sabria dir. Podria ser que sí, perquè jo crec que... O sigui, fa un temps que van fer un projecte de reforçar la ràdio i crec que estan en aquesta línia. Jo crec que sí, bastant sí. L'Ajuntament de Banyoles està al seu Prime? No, per dos motius. Perquè m'han posat una multa a la zona blava injustament fa molts anys. Oh, vale. Molt d'allò. I perquè no sé què collons passa amb un bar molt xulo, que és com una passera de fusta que va cap a dins l'aigua. Els banys vells. Home, jo havia anat allà a prendre'm un cafè i volia anar-hi i resulta que no sé què collons passa, que s'han d'arreglar la passera. No sé però fa anys això, Pere, que s'ha d'arreglar. No és culpa de l'Ajuntament de Matadepera, tampoc sé si és culpa de l'Ajuntament de Sabadell. Però bueno, visca l'alcalde convergent de Sabadell, de Banyoles, pobret. Li pots enviar un... Alcalde, arregla la passera, tio, i la multa ja t'enviaré la nota. Perquè va ser injust, perquè hi havia un problema, hi havia una controvèrsia, però no estava ben posada la zona. No, segur que el problema no era teu. Haig de dir que els agents ADERs de Banyoles, crec que es diuen així, apareixen com un boletó. Fa 15 anys això, sí. Igual que si tires l'aigua o entres en una piragua... Es diu piragua en català? Com es diu? Sí, piragua. Si entres en una piragua ja surt un tio al cap d'un minut allà. Sí, per ser. Va, el procés està al seu Prime? No, en absolut. Aquí sí que no hi ha dubte. En absolut. En Jordi Basté està al seu Prime? Jo crec que sí. Sí, li queda molta corda al cabron, Sí? Sí, tant. En Toni Clapés està al seu Prime? També. I fa molts anys que està... Perquè si es porten... Sí. El Clapés porta 20 anys al seu prime. És molt això, I el Basté els 14 o 15 que porten, més tot el d'abans, però jo crec que els hi queda molta corda als dos. No, creus que són els dos millors periodistes de Catalunya? És complicat respondre això. Pots no respondre, si vols, No, perquè periodista és una paraula molt àmplia, ¿vale? I potser un director d'un diari és millor periodista que un d'aquests. Comunicadors. Els dos millors no ho sé, però que els dos estan entre els 3 o 4 segur, indiscutiblement. Claríssimament. I conec més el Basté que l'he vist més i és que els he vist els dos actuant i tenen unes virtuts que són molt difícils de trobar. Fantàstic. Que maco. No, és veritat, t'ho dic sincerament. No. Antoni Cruanyes està al seu prime? Hòstia, no t'ho sabria dir. A veure, hòstia, és una molt bona pregunta aquesta, Jo crec que li ha passat. Jo crec que li ha passat, personalment.
No ho sé. Des que es deixa el cabell blanc. Sí. No, el cabell blanc jo crec que ha fet bé i està guapíssim. Però, Sí que és guapillo, Ho diu per experiència. No ho tinc clar. Li hauríem de preguntar amb ell. Ja el portarem, quan vingui aquí la Quinta Forca. Ja t'ajudaré. Els peus de porc estan al seu prime? A mi no m'agraden, la veritat, però sé que a la gent li agrada molt i ho respecto. Menja tant com vulguis. No, Prime no. Els condons estan al seu prime? Suposo que sí, no? No, mentida. Si fem cas del que passa, la gent folla sense condó, que és una cosa que em sembla bastant desagradable. Bé, no sé que tinguis parella, si la teva parella vulguis tenir un fill, o porti d'ull o prengui la píndola, però si no, jo crec que hi ha una certa temeritat en la pràctica sexual, a totes les edats. Em sembla bastant Que fort. lamentable. Les ulleres de pasta estan al seu prime? Estan perfectament al seu prime. Que bé. Claríssimament. La música en català està al seu prime? Sí, molt. Sí? Molt, Sí. molt. Sí, Jo crec que No sí. ha passat. No. Ui, jo crec que ha passat, Jo també personalment. penso poder, No. Jo que he vist tot el moviment des que comença el que s'anomenava el rock català, i Sopa, Sau, Sang Traït i tota aquesta colla, i com ha anat creixent. O sigui, la demostració que està en el seu prime és com s'ha adaptat a tota la irrupció de la música urbana dels collons. I la manera com ha impregnat la música en català i l'èxit que ha tingut des del punt de vista de Figues Flaues, Tiets, la Julieta, la Muix, que hi podríem dir uns quants noms, i fins i tot amb la mateixa Bad Gael, encara que canti en castellà, o en anglès, no sé què collons canta, pobreta. Però... Amb el que pot. Amb el que pot. Però podia cantar en català perfectament. I la indústria musical catalana, o sigui, jo crec que s'hi ha adaptat molt bé, i això era una prova molt difícil. I segurament no és tan marrona ni tan absurda com la que es fa en castellà. I és filla de l'Eduard Farel. Sí, que el vam entrevistar. Cony, germana de la Muixca. Sí. La Casa Azul està al seu prime? Bueno, jo diria que sí, però això no sóc neutral, perquè jo sóc superfan de la Casa Azul. Ho saps perfectament, i he vist no menys de 40 concerts de la Casa Azul. He anat a Madrid a veure'ls. Els he vist a Andorra perquè ja hi era. Sóc un pesat amb el Guille. El Guille el conec de fa com a mínim 25 anys, de quan ell anava a l'Apolo i tenia el cabell arrissat i una massa de cabell que flipa, sí. I estava allà de client. I ara amb gorres, I a més, i de l'època quan la Casa Azul no estava en el seu prime, que pràcticament ningú sabia qui era i que era un grup com molt indie i tal. I ara m'encanta que sigui un grup mainstream, que agradi tanta gent, m'encanta. Perquè a més el Guille és molt bona gent. Va cardar una cançó del Nesquik. Oh, sí. Pot ser, sí. De l'hòstia. Bueno, i té, pot ser. perdona'm si m'equivoco, crec que té un àlbum de Nino Bravo. Sí, ell va fer els arranjaments. Que va fer els arranjaments, rotllo en plan tecno. Sí, I ha és fet moltes boníssima. coses. Ha fet moltes cançons, el Guille. Està al darrere moltes coses. Sí. Això va fer. És un geni. Això, aquí vaig conèixer la Casa Azul, amb el Nesquik. A veure, la majoria de gent l'ha reconegut amb la revolució sexual, però quan va tenir la segona vida, a través del té, no quan va sortir la cançó. Sí. O a Merlí, m'atreviria a dir. Tens raó. Doncs mira, mira't els crèdits de la tercera temporada de Merlí i de la primera i de la segona temporada de Sapere Aude. Sí? La tercera de Merlí normal, que és Que l'última. aquí sortiran els crèdits? Tu mira aquí que surten els crèdits i pregunta't per què. I té a veure amb la Casa Azul. Molt bé. No ho trobaràs ara. No, Però no, sí, no, no. En Pere Mas. surten moltes cançons de la Casa Azul a moments molt bons. Ja. Sí. Que se siente ser tan joven, los chicos saltarán a la pista de Oh, baile. aquesta és la meva preferida. La de los chicos? Sí, perquè m'agrada molt. Surt el capítol últim o penúltim de la primera temporada, quan el Bruno té una conversa amb l'Oliver, el Bruno és el David Solans, Surt de i l'armari. l'Oliver és l'Iñaki Mur, Sí. que li diu, bueno, escolta'm, com ho dic jo que soc homosexual o que soc maricó, no sé com ho diuen, i diu, no cal que diguis res, tu d'allò, i es foten a ballar per allà a l'institut. Correcte. Hòstia, és una seqüència molt ben resolta. Sí. Molt ben resolta. I la cançó aquí és fonamental, en aquesta seqüència. Bravo. Los chicos saldran a la pista de baile. Visca el Guille. En Carlos Cuevas fa de Bruno? Sí, és aquest. No. No. En Ell és en Carlos Pol. Cuevas és En en Pol. Pol. És que en Pol, jo vaig veure l'escena que es fot un fluorescent pel cul al costat dels meus pares i A va ser... veure, aclarim-ho, un rotulador fosforescent, Perdó. no un fluorescent, Fosforescent. perquè és bastant més llarg que un fluorescent. Vale? És veritat o no? Podem aclarir aquest Sí, punt? sí, el podem És que aclarir. Això passa a Merlí Sapere Aude. Segur que feien servir condons Prime. I el Carles el conec des que té 16 anys o abans. Va Mira. fer una obra que es deia... Quan sortia el vent del pla. No, perquè jo no l'havia vist gaire. Aquella època jo dormia perquè feia un matinal a la ràdio i dormia a aquella hora. I no hi havia tant internet i aquestes coses, i ràdio, tele a la carta. Però va fer una obra que es deia Madame Melville, amb la Clara Segura, on feia 16 anys, no havia fet pràcticament mai teatre i era brutal. I la vaig veure un parell de tres de cops. Molt bé. Espera, t'he de tallar per preguntar-te Adéu. si el versió estiu està al seu Prime. Ah, no ho sé, això ho heu de dir vosaltres. Està anant cap al seu prime, potser. Bé. Que bé. Està anant cap al I seu per últim, i per tancar la secció en l'última, que la farem amb un coet al cul, perquè si no l'Esteve ens matarà, en Pere Mas està al seu Prime? Des del moment que tu no em coneixes, la resposta és no.
Per què? Què volies que contestés? Home, no sé, Home, que has sí! deprimit molt, has deprimit. Sí! No, però ara has baixat el ritme del programa. Jo sí que et coneixia. Tu deixes una farsa. Una merda, una farsa. No ho sé. Això no és, dic el meu prime. Jo crec que he tingut èpoques que estava més al meu prime. Que ara. El teu prime era sortir el divendres? No, jo crec que és un conjunt de coses. Clar, va haver una època que no sé quin any és, perquè comença a fer molt de tot. Tio, sorties a tot arreu, jo tenia un programa a Catalunya Ràdio, durant 3 anys que es deia Tot és molt confús, però fa molts anys, això. I al mateix temps col·laboràvem el divendres a la tertúlia aquesta que dèiem de la Riera. Però també he tingut una època, això podia ser una època considerada bastant prime o bastant eclosió, i també va haver una altra època que està a moltes tertúlies, com dieu, i dins de les salses del fax, el programa al qual vaig estar durant 5 anys. Un moment, eres el director. Els últims 2 anys. Home! Sí. Llavors, en aquella època... Els últims 2 anys era Covid o era procés? No, era Covid i coses rares. El procés ja estava com... Bastant tope, el fax. Sí, home, era un programa que o sigui, hi havia un equip de gent molt bona, molt gran, d'una complexitat acollonant, perquè quan fas un programa setmanal, o sigui, ho has de fer tot molt bé. Si fas un diari que fa durar 4 hores, pots anar reequivocant, fer un vídeo mal editat i no sé què, però allà és com una revista del diumenge que donen els diaris, és una cosa que s'ha de polir molt. I amb el fax havien fet coses, crec, molt xules. Home, tenia molta audiència, no? Tenia moltíssima audiència. Jo me'n recordo. Perquè estaven contextualitzats en un moment també. No només el número de share, no, però això sí i no, perquè a l'època del Covid el procés ja estava de capa caiguda. Però hi havia el Covid. Però després vam deixar de fer política i seguia funcionant. Però no és només un tema de share de milers o el que sigui, és un tema de no sé com dir-ho, repercussió a l'esfera pública. O sigui, l'endemà el diumenge es parlava del que havíem comentat. Hòstia, has vist aquest tio que va entrar? Sempre hi havia un dels convidats o havia passat alguna cosa, sempre passava alguna cosa. No. I era una virtut d'equip i d'una idea que arrenca quan el posa en marxa el Ricard Ostrell, la gent del Terrat, el Tian Riba i tots els presentadors li van donar el seu caràcter. O sigui, és veritat, és un conjunt de que es van marcar unes normes de manera de funcionar, de fer un programa que era molt diferent al que havíem vist fins ara a TV3. I on, per cert, teníem un grau de llibertat brutal per part de TV3. Sí? Cosa que en una casa tan complicada com aquella, sí. Home. No s'ha tornat a veure mai més? No, jo no he dit que no s'ha tornat a veure mai més. Però té la seva complexitat. Pregunta-li a en Joel Díaz. Sí, bueno. Dit això. En Pau Descansi. No, Pau Descansi no, que surt a la PM, diria jo. No. Dit això, Pere... Què? L'última part del programa és la que t'acompanyem, t'agafem de la mà i t'acompanyem cap a la forca. Cap a on? Cap a la forca. Perquè no sabem si saps que aquest programa que es diu La Quinta Forca, al final has de passar per la forca. La nit de puta. La nit de puta. Jo, com que vaig morir fa 2 anys, crec que pitjor que això no pot ser. Un moment, què vols dir que tu vas morir fa 2 anys? Bueno, jo vaig veure en un digital Pere Mas sense vida durant 50 minuts. Com? Posa-ho. Pere Mas sense vida durant... Pere Mas sense vida. Sense vida. Sí. I on s'hi diu? I on s'hi surt? Pere Mas reaparece al mundo de los vivos. Ah, mira, Pere Mas amb Jordi Basté, un mes i mig i esgarrifa 54... Però el titular quin és? És aquesta. Pere Mas torna amb Jordi Basté un mes sense vida. Home, no, un mes no. Reaparece al mundo... No, és aquest. No, és un altre. Pere Mas reaparece al mundo de los vivos. No, però això perquè ho vaig dir jo, sí. No, però hi ha un que titulava Pere Mas sense vida. Durant 55 minuts. Posa sense vida 55 minuts. Aquest, jo el tinc. Diu... Perd, acceptar galetes, cau amb la puta. Hòstia puta. Pere Mas torna amb Jordi Basté un mes després... No, mira, aquí. Pere Mas torna amb Jordi sí. És aquest! Vale, I esgarrifa i després... 54 minuts sense vida. Sí, 54 minuts sense vida. Per tant, jo he estat 54 minuts mort? Creieu que he estat 50 minuts mort? Tu guapo. Segurament és el que dura la Quinta Forca. Sí, has estat tota una Quinta Forca mort. Sí, exacte. I has tornat per venir. Llavors faig la broma aquesta que em vaig morir, perquè en realitat jo crec que no em vaig morir, si no, no estaria aquí, no? Però aquest titular diu Pere Mas sense vida durant 54 minuts. I en realitat va ser Pere Mas amb el cor aturat durant 54 minuts, però connectat a una màquina que feia. Per tant, si m'ha passat tot això, el que em pugueu dir vosaltres em sou bastant la polla. Que fort. S'entén el... S'entén el punt de sudapollisme que portem. Exacte, ja he mort un cop. Molt bé. Us heu quedat molt frapats. No sabia que veia un operat del cor? No. Hòstia, us puc ensenyar la cicatriu després, eh? Ostres. I ara? No passa res. No, però et tallen o sigui, l'esternó, l'estern, no sé com es diu català, te'l tallen amb una serra i separen les costelles per poder accedir al cor. Ostres, com unes costelles de xai. Com una cremallera, però de costelles. I després t'ho tornen a tancar tot i t'ho cosen tot, eh? No, és acollonant. Pere Mas barbecue ribs. Sí? Van fer una costellada, eh? Podria ser això una mica. A veure si què van fotre allà dins. En fi. Bueno, Pere, tenim 2 bones notícies. Vinga. Una... Tornaràs a morir? Sí, una és que... No. Tornaré a morir per no sé quan. Que et despedirem d'una forma molt bonica. Ah, vale. Trobem, perquè... Però no m'heu de matar, cabrons. Sí, però abans ve la despedida, abans de matar. I ja està. I la segona és que et regalarem una tassa perquè traspassis el més enllà. Perfecte. No, jo soc molt de tasses d'aquestes. Sí? Quan vaig al lloc se les compro normalment. Doncs que sàpigues que ets el primer convidat de la Quinta Forca a qui li regalem una tassa. Tens
aquest honor. Hòstia, doncs això em fa molta il·lusió, de veritat, eh? No, Sí, m'ha fet gràcia venir aquí, som molt simpàtics, tot això. La portaràs a la redacció de la planta 3? Vols que la porti, si aquest estiu em proposen fer el programa, si ens posem d'acord, si vol fer el programa, vols que la porti i faci el programa aquesta tassa? Sí, totalment. Com a mínim un dia. On hem de... Fem així? I el dia, no dieu que voleu venir un dia? Sí. El dia que vingueu la porto, però recordeu-m'ho, perquè jo també tinc moltes coses al cap. Ens ho apuntarem en un Que bé, paper. que feliç. Molt bé, Pere, Ara sí que sí. doncs ara sí que sí, passem a l'última part del programa, on hi ha gent del teu voltant que et vol enviar unes últimes paraules. Ai, Déu meu. A veure, Tornem-hi. aquestes paraules... Perdó. Escoltem-les. Hola, Pere, què tal? Que te'n recordes de mi? Qui havia de dir que avui acabaries amb una soga al coll, nano? Sembla que no. Si ho hagués sabut abans, potser hagués pogut fer alguna cosa per evitar-ho. No sé, que coneixem algú que t'hagués pogut ajudar. Ja ho veus, vigila amb aquests de Banyoles que no saps mai per on et poden sortir. D'un dinar a l'estany, que tu estaves allà tan tranquil i relaxat, i ara a punt de penjar-te la forca. No trobes que tot és molt confús? Estic segur, però, que te'n sortiràs d'aquesta. Els premis Enterroc, per exemple, no serien el mateix sense tu. I nosaltres tampoc. Saps que t'estimem. I encara que et vulguin penjar, no et deixis influenciar per aquestes primeres impressions. Deixa'ls anar alguna d'aquestes preguntes freqüents que saps fer tu, a veure si els despistes una mica i et deixen anar. Veuràs que en el fons són bona gent. Ara. Apelins, salut i una abraçada. Pere, Marc, Jan, porteu-vos bé. Deixeu-lo marxar, que volem que continuï venint per aquestes contrades. Mare de Déu, boig! Què, Pere? No, és que no el reconec per la veu. Ostres. Calma, que no contra el pànic. Ja el trobarem. No, a veure... Vols que et posi el segon i mentrestant penses el primer? Hi ha un segon tall? Sí. O una altra persona? No, hi ha una altra persona. Hòstia puta, mira l'altra persona i si guanyo temps. Jo tinc una hipòtesi, Vale. A veure, comença, Mema. És que no ho sabem. Jo tinc una hipòtesi. Jo tinc una hipòtesi. A veure? Jo crec que és una persona que està més a prop del que creiem. Ets tu, cabron? No l'he reconegut. Per això has vingut, fill de puta. No l'he reconegut la veu, t'ho juro. És ell? Ets tu, cabron? No t'he reconegut la veu. És que, a veure, no l'he reconegut la veu. Això és història. Per això he insistit tant. Que no fos aquí i no sapiguessis qui és, i és trist perquè has dinat amb ell, però que sigui més aquí, Pere. No, la veritat, no l'he reconegut la veu. No he arribat a dubtar si era per aquí a la zona, perquè m'ha salt que camuflava una mica l'accent. No, i he pensat que, bueno, és igual. Bueno, són una colla de rates. Tirem el segon, salut. Ai, Pere. Ai, he sabut la notícia i és que no me'n faig a la idea. Ai, em costa respirar i tot, però sé que et puc dir unes últimes paraules. Escolta, quedarà pendent per una altra vida el que teníem previst fer a la rectoria. Ai, amb la il·lusió que ens feia tots plegats, però sobretot a tu, Pere. I escolta, qui em dirà mosqueta morta? Qui em dirà mosqueta morta? Clar, aquí és molt fàcil. A partir d'ara, no sé si estic pensant de tatuar-m'ho al front. Pere, que tinguis un bon viatge. Hòstia, sí. Ens veiem allà. Està fent el viatge. Sí, que vagis. Bueno, no és actriu, però sembla que forma part d'alguna companyia de pastorets o alguna cosa d'aquesta. Sí. Encara que no hagués dit mosqueta morta, és l'Anna Masdevall. Ah? Sí, home, clar, claríssimament. Que és Coneguda. que forma part d'aquest cercle estrany amb qui he dinat fa 2 setmanes, aquest migdia, diguem. Correcte. Sí. Fa 2 setmanes, aquest migdia. Ja, la senyoreta causant de la qüestió, la de la logística, perquè aquesta... Ha dit alguna cosa? Bueno, és igual, no sé Mosqueta morta i rectoria, ha dit. Sí, val. La logística és la rectoria, però ho deixarem aquí. Val. I hi ha la persona a la qual heu intentat accedir, colla de cabrons, que ho sé. No, home, sí, no. que ho heu intentat. Qui? La persona. És No. igual. Soc un tio molt discret. Bueno, Fixa't que has dit intentat, eh? Sí. Ja està, no ho hem aconseguit. No, ja ho sé, ja ho sé. M'ha dit la persona afectada en qüestió. Sí. I ja està, i què ets a dir d'ella? Bueno, l'he encertat No, aquesta. No, ja està, fantàstic. Home, són És un missatge. Són molt bona gent, però són una gent que els veig un cop l'any. Bueno. I que t'haig de dir que tenim un grup de WhatsApp que es diu, Ai. on hi ha la persona afectada, aquest senyor raro d'aquí, l'Anna Masdevall, Entre d'altres. I altre, etc. la que tenia un restaurant, La que tenia un restaurant, jo crec que hi ha el seu ex, que encara està al grup, l'ex, deu estar l'ex, sí. Hòstia, quin grup més raro, collons. Sí, bueno, perquè no s'ha mogut, perquè és un grup que l'únic lligam que hi ha és que són una colla d'amics que es coneixen de sempre d'aquí, que en realitat graviten més, bueno, és entre Banyoles i Cornellà del Terri, però graviten aquí, i sóc jo,
que sóc l'ex d'una d'aquestes persones. Correcte. I es diu Orgia a la rectoria. Ostres, me calgo amb tot. Cosa que no s'ha produït mai, evidentment. Bueno, És una broma humorística. sí, però... Sí. superhumorística. Tot sempre és en to humorístic. No, en aquest cas segur. Ja et pots assegurar que si no, Déu nostre senyor estarà observant Pere, atentament. ha estat un plaer tenir-te aquí. A vosaltres, tio. Sap greu si m'he passat de longitud, però... Bueno, No, és igual, això. ens hem passat Les una mica notícies poden esperar. Val. T'hem preparat un poema Per tancar... Això és una cabronada, segur. per tancar aquesta pujada al cel. Molt bé, On penses que aniràs, al cel o a l'infern? Al cel. Si hem de mirar-ho en termes de com es diu la cosa en sèrio, al cel. Si anem a divertir-nos, anem a l'infern. No? Fantàstic. Però saps què passa? Que a l'infern hi ha molts fills de puta sueltos. Poder ja vas estar a l'infern un rato i et van tornar, van dir, ui, no, aquest parla molt. Hosti, Em vaig sí, morir. encara tenim el tiquet, el tornem. Sí. Fantàstic. Avui, a la Quinta Forca ens visita en Pere Mas. Quin element. De Terrassa al món, amb opinió contundent. Va deixar la química per un camí més picant. I ara fa de tertulià professional. Opinió constant. De TV20 fins a RAC1, fent ruta sense parar. A Mata de Pere, a TV3, sempre un tema per xerrar. Si a Barça, pressupostos o sèries a comentar, ell no en sap gaire, però t'ho sabrà explicar. El vam caçar al Liceu, escena gairebé accidental. Ei, Pere, li vam dir, moment gairebé celestial. 3 minuts d'entrevista, bateria al punt final, i en Jan sense saber qui era. Periodisme de manual. Però ell, bon paio, amb paciència i elegància, ens va clavar una xapa amb molta tolerància. I vam pensar, aquest home té constància, portem-lo Banyoles i que es perdi la distància. Avui arriba ben dinat, tranquil però valent, sap on es posa, però potser no del tot conscient, que aquí a la Quinta Forca no hi ha tracte indulgent. Xerra el que vulguis, Pere, però acabaràs penjat igualment. Pere Mas, el micròfon és teu. Últimes paraules abans de penjar-te. Tot teu. Que amb aquestes músiques em venen ganes de practicar el nom de grup de WhatsApp que hem dit abans. Ostres! Gràcies, macos. Fantàstic. Home, és que m'estic posant tontorrón. Cuideu-vos, macos. Gràcies per haver vingut, Gràcies, Pere. m'ho he passat molt bé, gràcies. És que bé. Que bé. Jan, doncs ja està, que pugi a la forca. Que pugi a la forca. Li comencem a posar a les andròmines. Jo crec que ens ha quedat temes pendents d'aquesta llibreteta, però crec que la podríem emmarcar i tenir-la per aquí. Sí. El tires tu o el tiro jo? Jo, si vols ja el tiro jo, que com que no sé qui és, no Avui el tires tu? em farà tant de No et mal. sap tant de greu, eh? No. Va, doncs Jan, ja ho tens? Una, Dos, tres. tres. Hosti, mira, encara xerra. Sí que xerra. Inclús mort encara Inclús xerra. mort xerra, Esperem-nos com a mínim 54 minuts, Sí, que no sigui que torni. No. Però bueno, l'amic es pot quedar aquí a Ràdio Banyoles, si vol. Sí, bueno, Bueno, que se l'emporti, jo què sé, a la carretera del Collella, on tenim la fossa comuna. Sí. Encara, Però bueno, molt bé, Jan. sí, Un dia més aquí a Ràdio Banyoles. sí. No RAC1, No, Ràdio Banyoles. Has dit Ràdio Banyoles? Ràdio Banyoles. Sí, Ràdio Banyoles. La ràdio que et fa moure les boles! Bueno. Bueno, Jan. Ara sí que sí. Sí. Ens hem passat 10 minutets, però bueno. 10 minuts, eh? Però, Esteve, ja t'ho Esteve, retallarem. Ja t'ho retallarem, però el YouTube anirà sencer. El YouTube sencer. Per la gent que hagi escoltat aquest programa des de Ràdio Banyoles i tingui més ganes de saber Hi ha un allargat. la edició extendida, comentarios del director, que se'n vagi a YouTube o Spotify, que el trobarà sencer. Creus que li ha agradat, en Pere? Suposo, Ara fa de mal dir-li, eh? Sí, ara farà de mal dir. Però bueno, espero és que igual. sí, que li hagi fet gràcia. No ho sabrem mai. No. No ho sabrem mai. Ara, Déu dirà. bueno, poder d'aquí 54 minuts ens dona una resposta. Ens arribarà una notificació. Un fax. Ens arribarà un fax. Bueno, Jan, ha estat un plaer, eh? Igualment, tu, com sempre. Ja ens trobarem. Ens veiem d'aquí moltes setmanes. Sí, aquí, a la Quinta Forca, a Ara. Ràdio Banyoles. La La ràdio que et fa moure? Les boles. Apa, Salut. i bolets. Adéu. Bueno, sembla que avui tampoc no han sobreviscut. Ai, aquests convidats. Ja està, Ja podeu marxar. Vull dir que ja s'ha acabat el programa. Que no hi ha més, vaja. Marxes? No, sembla que no. Queda't, doncs, perquè si t'esperes uns dies ens tornarem a trobar aquí mateix, a la Quinta Forca, un programa presentat per en Gravo i en Jan a Ràdio Banyoles, la ràdio que et fa moure les boles. Encara ets aquí? Doncs salut i bolets!